soc l'Anna, fisioterapeuta respiratòria de l'Inspira't. Avui vull parlar-te de les sinusitis. Moltes vegades pensem que la sinusitis és només aquella situació en què tenim el nas tapat i molt mal de cap després d'un refredat. Però hi ha persones que conviuen amb mocs persistents, congestió gairebé cada dia, goteig de moc per darrere de la gola o mal de cap recurrent, sense saber que en realitat tenen una sinusitis que no ha acabat de resoldre's. Quan els sinus o les cavitats que tenim al voltant del nas, al front i a les galtes s'omplen de moc o s'inflamen, respirar pel nas costa, pot aparèixer pressió a la cara, tos nocturna i fins i tot pèrdua d'olfacte. Hi ha també el que en diem sinusitis silencioses. En aquests casos, el dolor és mínim o no hi és, però la persona nota el nas sempre com a tapat, goteig constant, respiració oral habitual i una sensació de pesadesa o de fatiga difícil d'explicar. Les causes poden ser moltes: infeccions víriques o bacterianes, al·lèrgies, un septe desviat que dificulta el pas de l'aire o simplement un moc que no s'està drenant bé. Per això, trobar una solució completa sovint necessita un enfocament global. I aquí és on entra el treball interdisciplinari. L'otorinolaringòleg pot valorar l'estructura del nas, l'al·lergòleg pot detectar si hi ha al·lèrgies amagades i des de la fisioteràpia respiratòria podem ajudar a millorar el drenatge de secrecions, ensenyar tècniques de rentat nasal i reeducar la respiració perquè el nas torni a fer la seva funció. En alguns casos, fins i tot, logopedes o odontopediatres o odontòlegs poden tenir un paper important si hi ha una respiració oral de base. Si notes que la congestió dura més de 10 dies, que els símptomes tornen una vegada i una altra o que necessites descongestionants sovint, val la pena parar-hi atenció i buscar per què ho està mantenint. Respirar bé és molt més que tenir el nas destapat. És qualitat de vida, energia i un millor descans. Salut, Inspira't!